Estan, també hem de dir, 11 i 49, Berta, que s'estan disparant els ERO temporals a Catalunya. Els últims 10 dies, gairebé 250.000 treballadors han perdut la seva feina de manera temporal. Sí, t'ho explico, si et sembla, més gràficament aquí a la pantalla gran, perquè aquesta pandèmia, com deies, ha fet que centenars de milers d'empreses baixin directament la persiana i enviïn els seus treballadors a l'atur de manera temporal, com a mínim fins que duri l'impacte del coronavirus en l'economia. Però veiem què és exactament aquesta paraula d'ERTRO. A què responen les sigles? Doncs aquí ho veiem. A expedient de regulació temporal d'ocupació. Se suspèn temporalment els treballadors, se'ls envia a l'atur de manera temporal, però continuen vinculats a l'empresa i quan torni, quan tot això acabi, seguiran mantenint el seu lloc de feina i també el seu sou. A més, se'ls garanteix que durant com a mínim 6 mesos després de readmetre'ls no se'ls pot enviar novament a l'atur, segons les mesures que va ampliar ja Pedro Sánchez. Una mesura que, com hem vist, ha obligat a milers d'empreses a enviar temporalment a l'atur els seus treballadors. Empreses molt grans, com Seat, molt importants, 15.000 treballadors, també com Mango, també com Nissan, és a dir, molt afectació a la indústria, veiem, i també al turisme, en el cas de Vueling, però també de centenars de milers d'empreses petites i mitjanes. Recordem que el 72% del total de l'ocupació de Catalunya la creen precisament les petites i mitjanes empreses de Catalunya. Aquí parlem d'estudis d'arquitectures, de cellers que proveuen, donen productes a hotels, a restaurants, és a dir, moltes empreses pimes afectades. En total, parlem que en poc més d'una setmana el recompte és de més de 25.000 ERTOs temporals que afecten gairebé 250.000 empreses. Per demarcacions, veiem que Barcelona és la més afectada, aquí ho veiem, 25.000 ERTOs, gairebé 250.000 treballadors, i per demarcacions la més afectada és Barcelona, amb més de 200.000. Ricard, una xifra que s'espera que en els pròxims dies es vagi multiplicant també al conjunt de l'Estat. Saludem a aquesta hora, mentre estem esperant que comparegui també els alts comandaments tècnics que s'han establert per gestionar, per declarar la situació de l'estat d'alarma a Espanya. Saludem la consellera d'Empresa i Coneixement, Àngel Chacón. Consellera, bon dia. Hola, molt bon dia. Abans de res, com està? Continua vostè confinada i Igualada? Continuo confinada a Igualada, de salut perfectament, però bé, com la majoria de ciutadans, doncs tancats a casa tant com podem. Estem parlant d'una situació crítica pel que afecta a la situació d'empreses i també de molts treballadors d'aquest país. 25.000 ERTOs temporals en només 10 dies, 250.000 treballadors afectats, ERTOs que recordem que són temporals, però que no sé si la consellera d'Empresa i Coneixement tem o té por que això pugui disparar l'atur a Catalunya en els propers mesos. Sí, de les empreses que ara estàveu ensenyant a pantalla, n'hi ha que em preocupen relativament. Hi ha molts ERTOs temporals a grans empreses, com pugui ser la Seat mateix. Molt probablement després aquests treballadors tornaran als seus llocs de treball. I a sota hi teniu pimes. Aquesta és la preocupació més gran que tenim en quant a departament. No? Empreses, autònoms, empreses que no arriben a 10 treballadors i que tancaran, o pot ser que tanquin o que facin aquests ERTOs, ningú garanteix la seva viabilitat després, tenen menys possibilitat de perviure, i per mi aquí és on hi ha d'haver el focus d'ajuts, perquè ho he dit diverses vegades, tots ens imaginem cadascú de les persones que ara potser s'hagin quedat sense feina, que hagin de fer front als pagaments del subministrament, a les hipoteques, a les quotes, però amb les petites i mitjanes empreses no hi pensa gairebé ningú. Tothom té la idea d'empresa, de gran empresa. Els negocis que ara hauran de fer front als pagaments de l'impost de societats, del que són les quotes de seguretat social, pagaments d'IVA, la manca de liquiditat, més enllà de la pena d'haver de tramitar ERTOs, jo no crec que cap empresa estigui satisfeta de dur a terme això, sinó que és una qüestió de pervivència. I és per això que demanem i insistim, i ho feia el president ja fa dies que ho anem fent, que encara calen moltes mesures si no volem que aquestes petites i mitjanes empreses tanquin. Per què és tan important? A Catalunya ens sonen les més conegudes, com Seat, Nissan, etc. Però el 95%, això és molt, més del 95% del nostre teixit productiu és petita i mitjana empresa. O fem alguna cosa perquè no hagin de tancar, o realment, com vostè apuntava, tindrem un drama real.
Pimec avui ha demanat que es replantegin els nous pressupostos de la Generalitat per prioritzar també tots els recursos, reforçar el que serien les mesures sanitàries, les econòmiques, les empresarials, per fer front a aquesta situació que està afectant degut al coronavirus. No sé si vostè també tanca la porta, com el conseller d'Economia i vicepresident Pere Aragonès, a canviar aquests pressupostos, o creu que l'escenari ha canviat molt i que potser això hauria de canviar? El que hem de fer a nivell immediat és aquelles mesures que depenen o que podem tenir marge per fer ara amb els pressupostos que tenim, com són doncs, la d'aturar el que és el pagament de crèdits a entitats vinculades a la Generalitat, a la moratòria de tributs, que ja anunciava l'altre dia el vicepresident, també, no sé, des de petits gestos, com doncs, des de l'Agència Catalana de Turisme, suspendre totes les quotes d'entitats i empreses doncs, que estan participant en l'agència, etcètera, etcètera. I després, evidentment, jo crec que aquí, arrel de l'anunci que feia la presidenta de la Comissió Europea d'eliminació d'aquest sostre de dèficit, se'n desprendran tot de mesures. L'aprovació de pressupostos és necessària, però, evidentment, haurà d'anar acompanyada i no m'imagino cap altra cosa que és tot un conjunt, tot un paquet addicional de mesures que, repeteixo, en base a aquesta flexibilització dels topalls de dèficit haurem de fer, perquè això ni estava en el guió, ni era previsible, i ens trobem doncs, en una situació de crisi molt i molt important, no només en la demanda, sinó també en l'oferta. I quan dic en la demanda és que el poder adquisitiu de la ciutadania, si tothom o una gran part de la població comença a estar amb problemes de liquiditat, amb problemes de no cobrar sous, pensem que és un drama també que les persones que estan sotmeses a un ERTO no cobraran fins d'aquí uns dies. Per tant, estem gairebé un mes que la gent no tindrà poder adquisitiu. No? Doncs és un efecte dominó aquest important d'aquí, que insistim en dues coses. O bé, hi ha una cobertura legal, i això vol dir confinament general, en el qual les empreses, tothom es pugui acollir com a causa de força major doncs, en això, i aquesta és la petició que fem des del govern, o bé es donen prestacions que permetin doncs, continuar que les empreses no... I a més, vull dir, no és un o, és un a més, doncs tota una sèrie d'ajuts perquè les petites i mitjanes empreses, sobretot pensem en aquestes petites, per mi són els grans invisibles. Evidentment, prioritat màxima ara a la salut i seguretat de les persones, sí. Sentim a parlar perquè per números, per xifres, tant d'ocupació com de facturació, les grans empreses, però les grans invisibles són els petits negocis, petits comerços, establiments. Aquests són els grans, diguem-ho així, oblidats i que afronten en el seu dia a dia tot un conjunt de dificultats que realment són preocupants. Jo des d'aquí llançar també doncs, els canals que hi ha oberts des del departament per assessorar, per gestionar tots aquests són ajuts derivats dels diferents decrets, que és el canal empresa.gencat.cat, i aquí s'hi poden adreçar i podem ajudar molt també a agilitzar els tràmits. Però repeteixo, no ens oblidem, sisplau, de les petites i mitjanes empreses. És el gruix del nostre teixit empresarial. Queda clar, consellera Àngel Chacón, consellera d'Empresa i Coneixement, gràcies per acompanyar-nos aquest matí a Planta Baixa. Tindrem temps d'anar detallant si s'apliquen noves mesures i com avança tot plegat els propers dies. Gràcies per acompanyar-nos. Si em permet fer un darrer apunt. Sí. Hi ha moltes, aquests dies, moltes iniciatives solidàries, moltes propostes per voler ajudar en la fabricació del que són, doncs, ho hem vist, amb aquesta iniciativa dels respiradors en 3D, hi ha empreses tèxtils que volen ajudar a fer mascaretes, etcètera, etcètera. Jo els adreçaria també al Departament d'Acció, a la pàgina web d'Acció de la Generalitat, acció.gencat.cat, i allà hi ha un marketplace on estem conjugant totes aquestes ofertes, no només a nivell productiu, a nivell d'ajuda, d'enginyeria, etcètera, etcètera, totes aquestes ofertes canalitzades aquí, en aquest marketplace d'Acció, i això ho posem en contacte, evidentment, amb el Departament de Salut, perquè la gent no sap on acudir. Mira, ara proposaríem fabricar això o allò, o components, o ajudar a nivell internacional, per exemple, aquesta fabricació en 3D està molt bé, però si no tenim el producte químic per fabricar-lo, doncs tenim problemes. Per tant, per tota aquesta cadena de subministrament, per ajudes, per propostes, la pàgina d'acciogencat.cat, amb aquest virtual desk, que s'adrecin allà, sisplau, perquè així concentrarem esforços. Ho compartirem. Gràcies. També a les xarxes, consellera. Gràcies per acompanyar-nos. En aquests moments, d'aquí...